Una vegada més, estem aquí a l'entrevista per parlar amb Montse Morón. En aquest cas, ens va a presentar un tema molt important, del qual hem tractat alguna vegada, però que sembla ja que hi ha un intent o una realitat de la qual es prepara per aquest final de mandat del municipal un concurs una mica amanyat o no del tot correcte. Parlem de la mobilitat i el transport públic a la ciutat de Mataró. Bon dia, Montse. Molt bon dia. Es prepara una pròrroga després de 9 mesos, després d'un any i mig esperant que preparin uns plecs de condicions. Quan ens arriben els plecs de condicions a última hora dient-nos que no es podrà fer la licitació perquè bueno, no ha donat temps, després d'un any i mig, imagina't, resulta que els plecs de condicions són un còpia i pega dels antics on no n'hi ha clàusules socials, que era un requisit nostre. Unes clàusules socials, què vol dir? Que protegeixi els treballadors. Jo recordo que aquesta empresa té sentències en acomiadaments improcedents, té sentències d'acoso laboral, especialment als sindicalistes, i sobretot a les dones. I això s'ha de dir alt i clar. I resulta que l'Ajuntament no preveu aquesta situació, no prepara un reglament sancionador, no blinda els treballadors i les treballadores sabent i són conscients del clímax tan dolent que hi ha dins d'aquesta empresa i que ha estat. I no només això, sinó que no informa els treballadors, els propis treballadors, de com seran o com s'estan preparant o treballant els plecs de condicions, especialment el comitè d'empresa. Això després, ho torno a repetir, després d'un any i mig esperant a que facin aquesta feina. Nosaltres crec que vam presentar en el resum justament de l'entrevista de l'activitat que havíem portat fins ara. Això crec que ja ho vas mencionar, ho vas fer esment. I ara ens trobem que, a més, hi ha hagut una vaga per un tema d'un acomiadament de treballador. També. Bueno, va haver-hi un judici. Va haver-hi un judici. Es va fer, o sigui, que el jutge li va donar la raó al treballador, que era el sindicalista, al senyor Lara, i l'empresa va recórrer i, bueno, tu saps que en la nova llei laboral, doncs, a l'empresa, per més que et diguin és un acomiadament improcedent, l'empresa pot decidir si pagar o reincorporar o readmetre al treballador, i va optar per fer-los fora. Amb això que ha aconseguit l'empresa, ficar la por fins als ossos dels treballadors, perquè parlo molt amb els treballadors i bueno, la gent ho diu per darrere, no s'atreveixen a parlar, no s'atreveixen a moure's, no s'atreveixen a res, perquè tenen por de que els facin fora. Anem a pams. Uh-huh. Aquest concurs o aquesta pròrroga, que seria, entenc que es redacta perquè no hi ha temps, una nova complet de condicions per permetre que continuï el servei i no es tingui que suspendre. Aquesta pròrroga que tenen que redactar, el seu valor. Primer, comencem per el factor més important, al final, els calés que costa. Primer de tot, fem una mica d'història, que jo penso que... Ja sé, tens que ara fer història, però fem història. Fem una mica d'història. Vostè, estem en aquest parlant, cas, coneix estem, millor estem tema. Parlant d'una empresa que porta 20 anys a Mataró. 20 anys a Mataró. Una empresa que ja hem vist que les limitacions són moltes, que el servei deixa molt a desitjar, perquè Mataróbus no arriba als barris els caps de setmana, Mataróbus no ha fet ampliació de línies, ara ha fet un petit retoc en aquest plec de condicions, però és insuficient. Mataróbus no arriba a la universitat, o sigui, els estudiants han d'anar caminant des de l'estació cap a la universitat, i ja no parlem de la comunicació des d'altres punts de la ciutat al Tecnocampus. És a dir, Mataróbus no està donant un bon servei. Fins i tot l'estadística prefabricada i encorsetada, que era la pròpia empresa, es fa, o sigui, la pròpia empresa es cuina una autoevaluació, vale? Fins i tot ha baixat els punts. Si abans era un notable, ara li dona un 6 raspadet. O sigui, que
autocuinant-se la pròpia enquesta, sí, m'està dient que els hi dona, han baixat. Tot això amb un pla de mobilitat que hauria estat aprovat, perquè el pla de mobilitat té molt a dir de com es conformarà el transport públic a Mataró. Si volem un transport públic que sigui de qualitat i que garanteixi els drets dels treballadors, que garanteixi l'accés, que garanteixi la mobilitat. Una altra cosa important, que, no, que jo penso que s'ha de dir. Hem comprat dos cotxes híbrids. Molt bé, perfecte. Però les cadires de rodes no hi entren bé. No poden accedir... No estem garantint l'accés a les persones amb mobilitat reduïda o amb diversitat funcional. En la qual cosa, un altre cop, tornem a no seguir la llei, a no complir la llei. Tant que els agrada parlar de responsabilitat i de lleis. O sigui, per un cantó no contaminarem, però per l'altre ens deixarem el pobre senyor que va en la cadira de rodes o amb el bastó o que tingui algun tipus de problema. I fiquem una barrera arquitectònica. Vull dir que, i a més, no ha sortit gratis. I un problema davant de la gent, bueno, li generen problemes. O sigui, en vez d'avançar i de tirar endavant, el que fem és, i d'integrar, el que fem és enredarir tot el sistema i anar cap endarrere. Torno, aquesta exposició, primer, sabem que té 20 anys aquesta concessió administrativa, amb un cost econòmic avaluable bastant, suposo que bastant important. Bueno, en tota la mala gestió que està fent aquesta empresa, jo ho dic a l'ICLA, mala gestió. Què es diu? Mataróbus. Mataróbus. Al darrere l'empresa? És del grup d'Avanza. Com es diu? És una multinacional, Avanza. Avanza. Que s'ha de dir, que és el mexicà aquest famós que té tants calarons. Slim. I el famós amic de Felipe González. Exacte. I s'ha de dir que a més, aquesta empresa té denúncies per tot el territori espanyol d'incompliment de servei. O sigui, té més concessions a altres ciutats que passa exactament el mateix. Sí, sí, sí. És a dir, que el Partit Socialista està contractant amb una empresa no sé en quins motius. I el que diré, mira, jo ho dic perquè sóc una persona valenta i ho dic molt clar, no sé si és que els hi paguen la campanya, perquè jo he arribat a pensar que hi ha algun interès molt específic darrere, perquè si no, no té cap sentit. Hem parlat de que aquesta empresa té un cos que porta 20 anys fent aquesta, i aquesta concessió, que ha sigut en diferents governs, i no hi ha hagut cap plantejament, és solament les queixes, i que presentar un nou concurs en la qual un nou plec de condicions en la qual contempli una sèrie de millores, això és impossible. Hi ha una cosa molt important que no vull oblidar-me, que m'he oblidat de dir, que el plec de condicions no garanteix la feina dels treballadors, perquè l'Ajuntament té l'opció de fer com va fer en el 2012 i reduir la plantilla. És a dir, quan l'Antun en l'estudi t'està dient si volem ampliar les línies, si volem treballar bé, si volem donar una bona prestació, un bon servei a la ciutadania de Mataró, hem d'ampliar la plantilla. El plec de condicions recull aquesta possibilitat. És a dir, han jugat en tothom. Bé, jo també voldria que la gent, perquè es comprengui bé, quan diguem els treballadors, vol dir, per un cantó, els treballadors de la companyia Mataróbus, i també una altra, la gent, els treballadors de Mataró, els oficinistes, els comerciants, els jubilats que agafen cada dia, també aquests pateixen aquesta falta de servei aquest perill de que aquest servei de caràcter públic i transversal, en vez de millorar, continuï deteriorant-se. Sí, bueno, han fet una petita millora, perquè s'ha de dir la veritat, dins d'aquest plec de condicions, d'ampliar horaris fins a les 12:30. I també a la primera franja horària, ¿vale? Però clar... És vol dir el matí i el vespre. El matí i el vespre. Però clar, és el peix que es mossega la cua, perquè com farem això si no amplien el personal? I això no ho explica en cap lloc. O sigui, ens estan venent fum, feina mal feta i a última hora. I això és un agravi comparatiu amb els treballadors i amb els funcionaris i amb les dones de la neteja que treballen bé a l'Ajuntament i que es deixen la pell treballant per la ciutadania. Perquè precisament aquests plecs els fan càrrecs que cobren gairebé tant com l'alcalde. I que tinguin la capacitat de presentar això a última hora, ni tan sols portaven el número de fulla.
Que això, a mi, a segon de BUP, en la meva època, que hi ha BUP, ens suspenien si no posava en qualsevol projecte... En la numeració de les fulles de contracte. És a dir... Que es pot intercanviar per un altre en un moment determinat. És vergonyós. O sigui, la feina, m'està dient que la feina pròpia, inclús de la pròpia administració, ja no solament dels polítics, perquè aquí parlem moltes vegades polítics, no, polítics són... Això és tècnic. És purament treball tècnic, però treball administratiu, ni tan sols els que són els responsables màxims, vol dir secretaris, apoderats, totes aquelles persones pròpies de l'administració, amb alts càrrecs, tan sols ni això s'incompleixen. Vol dir que hi ha molt més... El polític de Tor, i en aquest cas el senyor Jerez, hauria d'haver donat, havia d'haver revisat la feina, perquè per això té aquesta responsabilitat. Però el plec de condicions és purament tècnic. I és un contracte. El plec de condicions és un contracte en el qual diu com es cedeix, que no està ni acabat, aquest servei públic. O sigui, s'ha presentat que no està ni acabat. I ho torno a repetir, ni està acabat, ni han participat les parts, perquè en un plec de condicions els sindicats tenen molt a dir. I el quins sindicats hi ha representats a Mataró Bus? Aquí està la CGT, està Comissions Obreres i està UGT. Jo vaig parlar amb el secretari de Comissions Obreres, vas fer-li una trucada, li vas dir, heu rebut el plec de condicions? Em van dir que no. CGT i UGT? En CGT no he pogut parlar amb ningú. I UGT? Vale? I amb UGT sé que ha tingut reunions en l'empresa que els propis delegats no coneixien. O sigui, que s'ha fet aquestes reunions a nivell sindical... I els delegats no han rebut... Han sigut per sobre de l'organització interna dels delegats de la FAB. Imagino que ha de tenir les seves explicacions. Les ha de tenir. En tot cas, les tindrien que demanar... Però a mi m'ha sobtat aquesta manera de procedir. Honestament m'ha sobtat, perquè jo crec que en un tema tan important els protagonistes aquí són els delegats sindicals i la gent que està picant pedra al propi Mataró Bus. És com jo penso, potser estic equivocada, però... No, vull dir... És com I jo la ciutadania, penso, en tot cas, la ciutadania, que aquí vostès, cadascú dels representants polítics en el consistori, són els representants d'aquesta ciutadania que també tindrien alguna cosa a dir, no? Home, la ciutadania o no, té molt no a dir, perquè té un servei de Mataró-Bus en precari. O sigui, un servei que no arriba als caps de setmana a molts barris, en l'orologia que té Mataró, que tothom la coneix, vale? Vol dir pujades i baixades, muntanyades, muntanyetes... Ja dic, si tu ets treballador i vols arribar amb bus al... És impossible, impossible. Si ets estudiant i vols arribar amb bus al Tecnocampus, impossible. Apaga i vamonos. Has de caminar i has de... no pots anar amb bus com caldria. Per tant, no està garantint l'accessibilitat i l'arribar a qualsevol lloc de Mataró, en una ciutat de 129.000 habitants, més de 100.000 habitants, no està fent la feina. I tot just a l'hospital? I a l'hospital ja no et parlo. Vale. O sigui, que a més que és un hospital... Però a l'hospital tenim més possibilitats. O sigui, s'ha de ser honesta. I després una altra cosa, el número 7 incompleix normativa així de vegades. Perquè quan es refereix a normativa, senyor Morón, digui'm quina. Els reglaments de mobilitat, els reglaments de seguretat, els diferents reglaments que intervenen en la mobilitat. Exacte, en la mobilitat, vale? I que ha de complir l'empresa. Perquè el número 7, jo el convido a vostè a que pugi qualsevol... És una de les línies que més funcionen. Hi ha 3 o 4 línies que funcionen molt bé, el número 7, el número 5 i el número 1. Són les 3 línies, perquè jo soc usuària del bus. On ens porta? D'on a on i què fa? La 7, bueno, ens porta de l'estació Cerdanyola, fa tot aquest, però fa un recorregut ràpid amb una freqüència còmoda, bueno, és efectiva. La número 5... Però té inseguretats, incompliments. Clar, perquè com que és una línia que funciona molt bé, la gent l'agafa. Què ocorreix? Que moltes vegades va molt més plena del que hauria d'anar. O sigui, I això és posar en risc als passatgers. O sigui, hi ha perill pels passatgers? I tant. Fins que... I, o sigui, allò quan diu capacitat en els locals diu, de concurrència, diu 28 passatgers o 30 o 100 passatgers, si parlem de les 5, ho superem a vegades. Parlem de les 5 igual, en hores puntes. Va de l'estació, passa a centre i cap a l'hospital. Doncs per via Europa, per les artèries principals de Mataró. No, diguéssim, connecta
totes les, els punts, diguéssim, més importants. I li succeeix el mateix que... Doncs succeeix el mateix. Massificació, en hores puntes... En hores puntes, massificació. Hores de nanos, hores d'escoles, hores de tal, massificació. I, a més, amb molts menors, perquè estem parlant de que són hores puntes, que les mames vam amb els carros, vam amb els nens, i estem incomplint la normativa. O sigui, aquests que se jacten... A més, això està dient-nos que seríem responsables subsidiaris a l'Ajuntament de Mataró, perquè la primera culpa seria per el que fos en aquell moment, però, evidentment, l'empresa, i per no vigilàndum, o sigui, a l'Ajuntament de Mataró. Sí. O sigui, al final, tots plegats, tots els mataronins serien responsables i tindrien que pagar. Un altre cop tindrien que pagar tots els mataronins. Val. I tornem-hi. De quants diners estem parlant, senyor Morón, sincerament? Doncs... El que diu el contracte i després els extras ja els hi anirem fàcil. Bueno, estem parlant de molts milions d'euros, vale? Aproximadament, una orientació. Aproximadament estem parlant al voltant d'uns 8 milions d'euros. 8 milions d'euros, sí. Per quant de temps la concessió? I aquesta ampliació. En teoria és per 5 anys. Però clar, si comencem a prorrogar, ens tornarem a anar als 10 anys, que és el que ha succeït aquesta vegada. Llavors, si se suposa que aquesta feina era per intentar municipalitzar, per crear una empresa mixta, que és el que ens han estat dient fins a l'últim moment, i que l'Ajuntament, bueno, per aprendre, per fer aquest procés d'adaptació, crearia una empresa mixta amb un 5%, doncs faria la licitació i un 5% de participació, que resulta que ens assabentem la setmana passada que el secretari s'ha despertat i ha dit... Aquests funcionaris, els sí, funcionaris sí, de l'administració... S'ha despertat i l'interventor, i ha dit, miri, és que no veiem aconsellable l'empresa mixta. No la veiem aconsellable, però això ho diuen un any i mig després. Però per què no la veu aconsellable? Segons ell, perquè per mi és perquè és una opinió purament d'un tècnic subjetiva, que subjetiva en tot cas total, no correspon ni a tan sols... Però cuidado, que aquesta opinió subjetiva la fa el secretari, que és el màxim a nivell jurídic que té a dir alguna cosa en l'Ajuntament, i l'interventor. Sí, però és a títol personal... I a més, un interventor, que ho haig de dir... Un interventor que està molt, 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 molt lligat a un partit polític que es presumeix d'esquerres. Doncs diguem-ho, escolti'm. Iniciativa. I resulta que estan en contra de municipalitzar el transport públic. O sigui... A mi no m'han d'explicar totes aquestes contradiccions i a quins interessos serveixen. Jo sé que Iniciativa deu 11 milions d'euros i que al final l'amo són els bancs. O sigui, la pressió, en definitiva, també estem patint-ho. No solament us la patiu els polítics, sinó que també la pateix l'administració de l'Estat, aquesta que guanya una posició, s'hi queda tota la vida i no l'exigeix ningú i ni tenen per què rendir comptes a ningú. O és veritat? Sí. No, això és una realitat. Per desgràcia és una realitat. Però recordo jo, en temps A... Tu pensa que en l'empresa privada, per exemple, mai, o sigui, tu portaries una empresa privada sense un control d'avaluació, per exemple? No, evidentment doncs que no. Mataró Bus funciona sense control d'avaluació. Però el control d'avaluació, vostè vol dir que en el control d'avaluació es manifestarien aquests efectes que té... Durant la feina diries, ostres, amb això ens està funcionant, això ens ho hem de repensar, això hem d'apretar a l'empresa perquè no està incomplint. I llavors, doncs, es faria això la feina. És el que ens permetaria el 5% de ser a l'Ajuntament estar participant en la gestió. Seria transparència, transversalitat. Seria, doncs, ho paguem tots, perquè paguem 3 milions i pico els mataronins, de subvenció que li donem a aquesta empresa. Pel sol fet? Pel quilometratge, pel sol fet de... O sigui, a part dels 8 milions, tenen un plus... No. Sí. O sigui, aquests 3 milions simplement són com a complements per al quilometratge, hores de servei, manteniment d'equip, que ja se li suposa que tindria que ser, i amb el pago del bitllet simple o els abons... O per si no arriben on l'empresa privada ha decidit que ha d'arribar, vale, a nivell de números, doncs allà l'Ajuntament ha de fer... O sigui, al final, perquè ens aclarem... O sigui, ha de fer l'equilibri. O sigui,
Sí, això està pactat, això, eh? Aquest capitalisme socialitzat, per a uns i per a altres no. És a dir, que si jo no arribo, li dic a vostè que és l'Ajuntament, me lo tienes que pagar porque no he llegado. Sí, sí. No? És així? Sí, és així. Pues això entenc que és la contradicció pròpia del capitalisme, però aquest és un capitalisme social, o sigui, es beneficia a l'empresa privada. Bueno, és el capitalisme neoliberal, que els serveis públics... Però es queda allò de tots, sí, sense repartir el benefici seu. Sí, sí, sí. Ah, clar, perquè si hi ha beneficis, aquí tot funciona molt bé i no passa res, però si hi ha qualsevol... Sí, però si hi ha beneficis no ens ho reparteix a la ciutat, no ens tornen 3 milions, no? No hi ha un retorn, no hi ha un retorn. No hi ha retorn. Bueno, es paga menys, o sigui, sí que és veritat que es fan números i potser no paguen 3 milions, paguen algú menys, però no ens alliberem mai. Però al final, a l'usuari, la senyora de Mataró, el pensionista, té que pagar el bitllet exactament el mateix preu, no? Sí. Perquè no baixi els ingressos aquests que tenen. I en canvi... I tot i així estem pujant, eh? O sigui, tot i així... Els passatgers, els viatgers estan pujant. Clar, perquè cada vegada és més cara la benzina, cada vegada és més complicat anar amb transport privat. Cosa... O sigui, imagina't si ho féssim bé. O sigui, que seria, moriríem del propi èxit. Va, increïble, increïble. Hi ha una cosa que... I això, en quin pla es té que donar resposta? Perquè, clar, estem relativament a un temps de molt pocs mesos de les possibles municipals. Això té que ser abans de les municipals? Hi ha una certa nortada? A nosaltres ara ja el que ens queda és denunciar-ho, perquè ho han deixat morir expressament amb un intent de manipulació per no tenir que fer la licitació, per afavorir l'empresa que ja està. Que per això jo em pregunto, quin interès té PSC en afavorir aquesta empresa d'aquesta manera? Bueno, i molts altres elements de l'administració. Molts altres elements de l'administració, no? Quin interès particular, perquè aquí ha d'haver-hi un interès particular que se'ns escapa a la resta de grups municipals. O alguns particulars o altres públics. Perquè és que hem estat més de 2 anys parlant d'aquest tema, 2 anys exigint que es fessin bé les coses, 2 anys exigint respecte pels treballadors, 2 anys exigir millores en les línies. Però també aquí jo dic, els sindicats també tenen que mobilitzar i fer pressió, no? I fer de repartir fulletos explicant tota la seva... Tothom ha de fer la seva feina. Clar, perquè està molt bé, vostè com a polític m'està... No diré als sindicats el que han de fer, jo reparlo... No, no, però evidentment està molt bé, jo com a periodista tinc que fer aquesta pregunta, també cal, vull dir, aquesta responsabilitat. Vull dir, vostè ha parlat d'una sèrie d'amenaces, una pressions, una por, però també m'ha dit que hi ha una negociació per sobre de les pròpies sindicats que hi ha dintre de la companyia, eh?, diguem-ne des de les delegacions territorials o on sigui aquesta estructura, en la qual ells estan negociant en aquesta companyia aquestes regulats que li faran els seus propis afiliats sindicals. Clar, això és molt greu. Això tenen que seguir... Això nosaltres sabem que ho ha fet un sindicat, els altres no. Els altres, però bé, és igual, tots estem allà en el mateix any i al final tot repercutirà al final en el treballador d'aquesta empresa, amb els ciutadans de Mataró, treballadors, ciutadans en general, estudiants... Jo confio en que els sindicats facin la seva tasca i confio en que ho facin bé i que espavilin i que... Jo crec que, bueno, el joc de socialistes ha estat el de no donar informació i ens han mentit a tothom. Han mentit als municipals, han mentit als sindicats i han mentit a tothom. Aquest ha estat el joc brut. I clar, què succeeix? Que els terminis passen i els terminis obliguen. Vol dir que a tot això ho estem denunciant perquè hi ha una nocturnitat, sortirà això molt abans de les eleccions municipals. Ha de sortir ara al desembre. Al desembre s'hauria d'haver licitat, a últims d'aquest mes... Estem a molt pocs dies del Nadal. S'hauria d'haver licitat... la nova concessió. O sigui, algo així com succeeix en el Parlament espanyol, en el Congrés, quan es fan les revisions dels pressupostos generals i en l'últim ple del mes de juliol arriben allà les ampliacions dels pressupostos de defensa. I cada any és la mateixa història i se'n van milers de milions en allà. O sigui que el mateix comportament que té l'administració a nivell general estructural, tota aquesta administració, o sigui, és una doctrina, ha cacalat directament en aquesta administració. És una administració de fa 40 anys. Servilista i clientelar. Terminista i clientelar, l'administració. L'administració servilista i clientelar, almenys en Mataró.
I això ho dic alt i clar, perquè com que jo no, nosaltres no devem als bancs i podem parlar en llibertat, és el que fem. Perquè vostè ha mencionat en un moment una cosa que és dir, aquí al final, tant el, una persona en concret que respon a uns idearis o a un partit polític determinat, etc., deu diners a uns bancs. Ha dit una quantitat de que són 11 milions d'euros, que tu n'hi do. És Vox Populi, eh? Vull dir, és Vox Populi, però quan veiem les entrevistes de televisió i d'algunes televisions públiques, això no s'hi diu, pas. No, perquè són... Bueno, perquè estan allà tots ells. Estan obeint a l'IBEX 35. Clar, no, no, és una esquerra còmoda, però és la crossa del PSC... Perdoni, senyora Morón, però quan vostès parlen de l'IBEX 35, la gent, quan ho veu a casa seva, els hi queda molt lluny. A vegades ni tan sols sabem qui són a l'IBEX 35. Bueno, doncs, fan però, el que diuen els bancs. Exacte. Això ho però al final, tothom. Això sí que ho entenem. Això sí que ho entenem, senyora Morón. Vol dir que al final ni vostès ni el, depenem al final d'una gent que està molt lluny, ni que tan sols coneix el, potser probablement ni el Maresme, ni la ciutat de Mataró, i que són els que estan decidint com tenen que anar les freqüències dels autobusos, quins diners gastarem els autobusos i quan cobraran per ell, i fan, depenem totalment fora de la nostra pròpia arbitrarietat. Estem en una mà d'una arbitrarietat exterior. El que hem de fer els polítics, perquè encara es poden fer coses, afortunadament, i sobretot en l'àmbit local, és... I quines tenim que fer? Primer, denunciar aquesta situació. Val, ja l'estem denunciant. L'estem denunciant. Què més? Jo trobo a faltar molts companys de l'Ajuntament que s'hi sumin a aquesta denúncia. I per què, senyor Morón, vostè denuncia... Però i per què després, en les manifestacions que es fan posteriorment, manifestacions públiques d'informació, rodes de premsa, etc., no es demana a la ciutadania una mobilització a davant de la vulneració del seu patrimoni, dels seus drets? Perquè en definitiva són dos. Una són els seus drets i l'altra és el seu patrimoni. S'està dilapidant 8 milions d'euros del patrimoni públic i s'està dilapidant... Perquè moltes vegades no arriba tota aquesta situació a la ciutadania, no arriba. Són temes molt complexes que la gent prou feina té en sobreviure. Jo recordo les dates que tenim de Mataró, o sigui, tenim uns índexs per sota de la resta de Catalunya, tant en feina com en oportunitats, com en serveis públics. Tenim un hospital infradotat, tenim tants problemes a Mataró, la gent, uns sous baixos, la gent prou feina té per arribar a final de mes i per poder-se'n sortir, com per a sobre tenir que preocupar-se de la feina que suposadament ells han posat una butlleta a la urna perquè nosaltres féssim la feina aquesta. O sigui, el que no podem demanar-li a la gent és més esforç del que ja està fent. És que mobilitzar-nos, mira, el dia 10 tenim una mobilització per defensar la sanitat pública de qualitat. A Mataró ara es produeix un agravi comparatiu amb els CAPs, que ja en parlarem també un altre dia, perquè és que ara tindrem CAPs i metges que tindran un estadi de 12 minuts per poder atendre a la gent i altres metges que tindran només 5 minuts en la mateixa ciutat. S'estan obrint guerres i fronts perquè ja no s'aguanta més per tot arreu. La gent, jo penso que té tants llocs on reivindicar. Però aquest és el nostre país. I molts s'omplen la boca de dir país, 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 però després el tenim trinxat. La pàtria es fa defensant els drets. Aleshores estem fent, dient, la defensa és de denunciar-ho i arreglar-ho. I potser aquests que ho diuen solament venen una marca. Aquests que ho diuen són els mateixos que ens tenen explotats i que han venut el país. I, a més, això no és un problema d'esquerra, és el país, som nosaltres, els ciutadans, que tenim aquesta situació, veritat? O no? Són els que la patim. Molt ben... Perdó, en això, aquest matís, ha de conèixer que és evident que vostè l'ha identificat plenament. El patim totalment. Tant d'un color com d'un altre, al final, patim això. I ens podem indignar... De tots els colors, però és així. Els que s'emboliquen en moltes banderes viuen molt còmodes a la seva casa, amb els diners fora del país, i això s'ha vist, ¿vale? I amb tot cobert. O sigui que
És no també és... recreo al nostre país. Exacte. O sigui, que no és solament un discurs de que sigui pròpia de l'esquerra, doncs, sinó que és una necessitat de tots els ciutadans. I que alguns simplement no el denuncien perquè ja està bé i perquè es benefici a la seva pròpia interès. És fer un país amb benestar social de debò. És fer complir la Constitució aquesta que tant s'omplen la boca de dir-ho. I que tant incomplim. I que incomplim contínuament amb l'article 47 i amb molt més articles. I, bueno, és tenir una sanitat de qualitat, tenir una educació de qualitat on tothom tingui accés. És això el que estem defensant i el que estem demanant. Però és igualtat d'oportunitats. En aquest cas, igualtat d'oportunitats vol dir poder accedir el senyor de cadira de rodes a l'autobús, la persona minusvada, la senyora gran amb un bastó, no perdre, el preu... No perdre talent, o sigui que els joves puguin accedir a la universitat amb unes taxes o a ser empleats de Mataró Bus... Exacte. Vull dir que... No perdre talent, al final. No perdre gent. Fer país és això. El treball a cada dia. Per mi, eh? Jo soc patriota i sobiranista en aquest sentit. No demanant... I no és un tema d'esquerres. No, és un tema de realitat. De país, de realitat de nostre. Això és fer país, o sigui, treballar en el dia a dia. Sí, amor, com sempre, moltíssimes gràcies. És un plaer parlar amb vostè, sincerament. El seu compromís, el seu esforç, la seva claretat a l'hora d'exposar a la gent, ens tindrà sempre al seu costat per poder fer recull d'aquesta informació, d'aquestes denúncies, i sempre estarem oberts a millorar i a lluitar per denunciar tot allò que no és correcte. Jo us dono les gràcies perquè sou un mitjà lliure i per oferir-me aquesta oportunitat de poder explicar i de poder arribar a la gent. Pues, com una vegada més, hem tingut aquí a l'espai l'entrevista a la senyora Montse Morón, parlant-nos sobre el tema de la mobilitat i els concursos i les licitacions en tema de Mataró Bus. Fins aviat i la propera.